Estepa de Cartagena, recuperació de la planta més amenaçada de la flora espanyola. L'any 1986 es va descobrir al Camp de Túria una estepa de Cartagena després de 29 anys de donar-la per extinta en la flora ibèrica. A diferència d'altres plantes, l'estepa de Cartagena necessita un altre individu per a encreuar-s'hi i així poder tindre descendència. I com que esta era l'única planta coneguda, l'extinció pareixia inevitable. Esta és la història dels esforços realitzats per la Generalitat Valenciana per tal d'evitar que desaparega. Després de ser reconeguda com a planta en perill crític d'extinció en diversos catàlegs nacionals i autonòmics, es començaren a investigar diverses vies de conservació i recuperació. En els anys 90 es va clonar in vitro i s'obtingueren molts exemplars d'estepa idèntics genèticament al progenitor, és a dir, clons, però no podien reproduir-se i, a més, presentaven mutacions no desitjables. Sorprenentment, el maig del 2012, tècnics de vida silvestre descobreixen un fet inesperat. La planta valenciana produeix un únic fruit amb 3 llavors i 2 d'estes llavors aconsegueixen germinar. Aquella mateixa tardor del 2012, en una visita a la planta silvestre, s'observa que una branqueta està partida i s'aprofita per a preparar esqueixos, d'on es tornen a obtenir 5 clons d'estepa, però ara lliures de mutacions. El 2013, la planta produeix 28 fruits amb un centenar de llavors, 15 de les quals germinen i donen lloc a noves plantes. De l'encreuament entre les plantes obtingudes per esqueix i per germinació de llavors, s'obté en el CIEF la primera generació de plantes totalment viable que serà la base per a la recuperació de l'espècie i la creació de noves poblacions. En l'actualitat, algunes d'estes plantes poden observar-se a l'oceanogràfic, que actua com a productor de llavors que serveixen per a la introducció de plantes en el medi natural.